és sobre el futur de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Ha estat formulada pel subgrup parlamentari de Solidaritat i el seu nom té la paraula l'il·lustre diputat senyor Oriol Bertran. Gràcies, senyor president, senyors i senyores diputats, honorable president de la Generalitat. Quina és l'opinió del govern de la Generalitat sobre el fet que els pressupostos destinats a TV3 i a Catalunya Ràdio hagin permès que siguin líders d'audiència a Catalunya i contribueixin decididament a la cohesió social i a la construcció nacional dels països catalans? La honorable vicepresidenta, senyora Joana Ortega. Sí, gràcies, president. Mire, senyor diputat, vostè sap quin és el capteniment del govern sobre els mitjans de comunicació audiovisuals, no? I que, a més, els concep com allò que són la Televisió Nacional de Catalunya i la Ràdio Nacional de Catalunya. I és en aquest sentit que nosaltres estem treballant per tant que es mantingui aquest referent a nivell de llengua, a nivell de cultura, a nivell de vocació, a més, de servei públic, i per tant en aquesta línia estem treballant per impulsar i preservar tota la força dels nostres mitjans públics. Gràcies, senyora vicepresidenta. Doncs si vostès consideren que són els mitjans nacionals de Catalunya, el que estan fent és retallant la condició nacional de Catalunya. Vostès el que no expliquen és que aquest any 2011 el pressupost de TV3 i Catalunya Ràdio ja va ser substancialment retallat respecte a l'any 2010, on es van destinar 350 milions d'euros i ara vostès només en destinen 300. Per a l'any 2012 encara volen retallar de forma més substancial aquests pressupostos. La retallada que vostès volen fer TV3 i Catalunya Ràdio representen 15 hores d'espoli fiscal espanyol. Si vostès, en lloc de retallar els mitjans de comunicació públics, es dediquessin, senyora consellera, a anar a buscar els diners que ens pren Madrid, en 15 hores d'espoli fiscal podríem mantenir els pressupostos a TV3 i a Catalunya Ràdio. Mentre Telemadrid incrementen els pressupostos un 7%. Aquests sí que tenen clar quina és la seva eina de construcció nacional espanyola. Diguem la veritat del que està passant aquí, govern de la Generalitat. Vostès el que saben és que hi ha determinats grups privats que volen retallar els pressupostos, els mitjans de comunicació públics, per poder quedar-se amb les seves audiències. Grups de comunicació privats que, per cert, estan rebent quantioses subvencions del govern de la Generalitat de Catalunya, amb el que és una competència absolutament deslleial. Si vostès volen demostrar que amb menys es pot fer més, comencin aplicant-ho precisament aquests mitjans de comunicació privats als que vostès donen aquestes quantioses subvencions. Anul·lin aquesta aportació de 2 milions d'euros que vostès han assignat al grup privat de comunicació Godó, l'anul·len, els demanen a aquest grup de comunicació que facin més amb menys i atorguen aquests 2 milions d'euros a TV3 i a Catalunya Ràdio perquè puguin millorar la qualitat del seu servei i la seva capacitat de construcció nacional. No és una despesa la que es destina als mitjans de comunicació públics, senyora consellera, és una inversió a la pluralitat democràtica, és una inversió a la construcció nacional, és una inversió a la difusió de la llengua catalana com a llengua de cohesió social, és una inversió a que els grups que som aquí parlamentaris puguem tenir una veu en els mitjans de comunicació públics, senyor que ens diputat, neguen els mitjans de comunicació públics.